Per complir el dèficit aquest any, ara Hisenda ha de decidir com les distribueix entre les diferents administracions. Per fer els seus comptes de guindos inclou també els impostos pels diners que els espanyols han declarat a l'estranger, una xifra que ja supera els 97.700 milions d'euros al 2015. Són 6.700 milions més que l'any anterior. Esther, a quins països són aquests diners? Doncs són uns diners, Carles, que estan força repartits per tot el planeta. A la llista facilitada per Isenda hi hem comptat fins a 214 països. I qui encapçala la llista? Doncs no hi ha sorpreses. Suïssa se situa al capdavant. Gairebé una quarta part del patrimoni que els espanyols tenen a l'estranger va parar aquí. És el país preferit a l'hora d'obrir un compte bancari. La segueix Luxemburg, escollit principalment per invertir en accions o participar pacions, mentre que el Regne Unit o França són les destinacions preferides, sobretot França quan es tracta de comprar una casa. I seguidament trobarien països com Andorra, com els Estats Units o el Brasil. I alguns es preguntaran precisament per Panamà, un país del qual hem sentit a parlar molt últimament. També surt a la llista, però a la posició 25ena. De fet, en els darrers anys ha disminuït molt el patrimoni que tenen allà els espanyols. És clar que en aquesta llista apareix només el diner declarat. Molt bé, gràcies, Esther. Avui el món econòmic, també a aquesta hora, està molt pendent del que passarà d'aquí uns minuts, quan siguin les 10 i es facin públiques les notes de les proves de resistència de la banca. El sector ja ha neguit i unes hores abans la gran banca ha acabat de presentar els resultats i han plegat el número 2 del Banc d'Espanya i el conseller delegat del Banc Popular. Una a